Hola, bon dia. Primer de tot vull expressar el nostre agraïment a les persones també organitzadores d'aquesta jornada, en la que els professionals de les àrees transversals dels departaments i de les institucions de la Generalitat podem ensenyar la feina que anem fent, no? Aquest és una mica el petit guió d'aquesta petita presentació sobre el GTM del Departament de Salut, i començar dient doncs, que el protocol ens ha servit com a impuls, no? L'ha explicat el Lluís, no? Però a nosaltres ens ha servit com a impuls i per formalitzar el grup de treball, no? Després també explicar doncs, que la instrucció per la qual es regula la creació i l'actuació del GTM de Salut és del 23 de novembre del 2015, encara que nosaltres ja ens anàvem reunint d'una forma bastant regular a les branques, no? de TIC, d'organització i de gestió documental del departament. Però des de l'aprovació de la instrucció doncs ja portem 26 reunions. Els membres del grup vàrem ser escollits dins del marc normatiu del protocol i que els que fóssim, els que hi participéssim, tinguéssim el compromís i la competència per tirar endavant les tasques encomanades, no? Aleshores, la constitució del nostre GTM, no? Els membres són aquests que teniu aquí a la diapositiva, no? La subdirectora general d'organització i serveis, que exerceix la presidència, el coordinador de sistemes d'informació, la coordinadora de l'àrea TIC, el cap de servei d'organització, el cap de servei de serveis generals, la secció de serveis de gestió de serveis, la responsable de gestió documental i arxiu i un tècnic de l'arxiu, que és el que exerceix de secretari. Pel que fa al funcionament del GTM del departament, vàrem establir principalment un protocol intern, que és aquest primer punt, no? Que en el que s'estableix la periodicitat de les reunions, que en fem una al mes, menys el mes d'agost, que generalment la majoria estem de vacances i aleshores no ho fem. Les reunions de treball, sempre que calguin, algunes de nosaltres, per tirar endavant els projectes, o sigui que part de les reunions aquestes del GTM, més regulades, doncs ens anem trobant amb els companys de tecnologies i del TIC i d'organització per anar doncs, preparant el que després s'acordarà doncs, o s'aprovarà o es presentarà en les reunions del GTM. També doncs, en aquest protocol intern el secretari doncs, convoca, envia un ordre del dia per instància de la presidenta i aixeca acta de totes aquestes reunions. En aquest protocol intern també s'especifica les tasques de les persones membres, que són bàsicament les que estableix el protocol de gestió dels documents i arxius de la Generalitat, de documents electrònics i de la Generalitat, i també anem explicant el pas a pas a la posada en marxa d'un tràmit electrònic. Qui fa què, quan ho fem, com ho fem, decidim quina eina és la que hem d'utilitzar, si el tramitador genèric, si és TAI, si és TEI, si entra per canal per aquí, per allà, tot això que vosaltres ja coneixeu. I després, doncs, altres instruments de suport que també utilitzem, doncs, un quadre de seguiment de tràmits. Que no és aquest. Que és aquest. No sé si es veu prou bé. Bueno, bàsicament que es vegi. Bueno, aquí el que anem fent és que posem el codi del catàleg. Aquest és un quadre de seguiment de tràmits que gestiona bàsicament el servei d'organització i que anem posant en aquí doncs, tot el que és totes les característiques
de tot el nom del procés, no es veu massa bé, eh? Sí, vas passant així. Sí. El codi de la modalitat, la implementació, el back office que s'utilitzarà. Veig que és més gros que aquesta pantalla. És una mica més petit. El zoom. Aquí, a l'esquerra. Doncs això, tots aquests camps, la unitat gestora, tota una sèrie de dades que després també seran en el seu moment les metadades, no? El codi de la unitat, els documents, el canal d'entrada, si és intern, si és extern, etc. Si s'utilitza, si té consultes a la PICA, si té porta signatures, l'e-còpia, totes les aplicacions que es poden utilitzar. Després tenim un altre instrument, que és el quadre de metadades per sèrie. Doncs que aquí també les parts implicades, tant l'arxiu com organització, com les tecnologies, la part de tecnologies de la informació, doncs no baixa, no, això? Bueno. Sí, sí, sí. A veure el contingut primer, a dalt, el groc, aquest color. Continua. Els nervis, em traicionen, no? Bueno. I aquí també doncs anem identificant la sèrie. A veure si baixa una mica més això. Sí, a baix. A la fletxeta de baix. Bueno, no sé si es veu. Veieu una mica? Sí, sí. Bueno, el sistema d'informació utilitzat, la identificació de la sèrie, el nom de l'agrupació documental, tots aquests camps que després ens són necessaris per anar completant les metadades per la sèrie corresponent. El codi de tràmit, la subfamília, totes les dades que necessiten organització, totes les dades que necessita la gestió documental, que necessiten el TIC, i aquí anem recollint tota la informació. Després tenim el quadre de documents també per sèrie. Doncs aquí també, doncs, tampoc no es veu bé. Aquí. El document de l'expedient, la identificació del productor, que també ho havien comentat el Lluís, no? El codi del departament, el codi SAC, quin és el nom de l'òrgan del document, el codi tipus, bueno, tota la informació també de tots els documents que formen part d'aquell procediment. La descripció, on s'arxiven els documents, quins suports són, etc. I després tenim un altre instrument, que és la graella de control de la identificació del projecte, que ara aquest sí que l'hauré de fer més petit. Pots fer més petit. Que aquest és per portar una mica de control de tots els projectes que o tràmits que anem gestionant en el GTM i anem posant les característiques al principi de quan comencem a treballar-lo i bueno, una sèrie també de característiques per portar un control juntament amb els altres quadres. De
Després també, al març d'aquest any, vàrem editar el manual de gestió dels documents electrònics, també una eina molt que ha tingut èxit perquè facilita al personal del Departament de Salut doncs, com una mica de vocabulari de totes aquestes, de tots aquests nous conceptes que ens ha portat l'administració electrònica i tot el que és la tramitació, per poder classificar, descriure, ordenar i arxivar tots els documents electrònics que es van creant en el departament i també tots els creats amb les eines corporatives. Després, també us volíem fer 5 cèntims del DocTram, que és un SharePoint propi del Departament de Salut, que fa un parell d'anys que l'hem implantat. Va tenint evolutius per anar-lo adequant a les necessitats dels usuaris. Això també és una altra de les experiències que recollim en el GTM, que s'ha d'estar sempre comptant amb els, no només amb els caps de servei o amb els tècnics que porten els procediments, els tràmits, sinó també després amb totes les persones que porten d'aquella unitat que poden ser usuàries, no? D'aquella tramitació, d'aquella eina per tramitar i fer-los el recolzament necessari. Amb això em refereixo a que doncs, el DocTram el vam començar d'una manera i ara doncs, amb uns evolutius doncs, l'hem anat fent més fàcil i més entenedor per totes les persones usuàries d'aquest DocTram, no? Segueix tots els requeriments per integrar-se després a Aresta. Aquest DocTram, aquesta eina que utilitzem en el departament, de moment el fem servir per procediments que arriben per canals externs, pel FUEL, canals d'empresa, etc. I també l'utilitzem per procediments interns del departament, per gestionar a nivell de sèrie, d'expedient i de documents. Ara hem fet un nou evolutiu que només l'usuari només obri la primera pantalla i amb la primera pantalla ja pot veure la seva sèrie i dins de la seva sèrie, en la mateixa primera pantalla, ja pot tenir identificats els expedients, sempre amb els requeriments d'Aresta, amb el codi de la unitat, d'origen, de productor, el codi de la sèrie, per suposat, i dins d'aquest expedient doncs ja pot anar gestionant els documents, pot anar penjant els documents electrònics i identificant-los d'acord també amb el quadre de tipus documental. També, que m'he deixat en l'anterior, també dir que hem participat amb la prova pilot del procediment sancionador del tramitador genèric, amb el que és el procediment aquest sancionador, que després suposo que també explicarà als nostres companys, que estem fent les primeres proves. No estàs previst? Bueno. doncs hem sigut prova pilot i sembla ser que també va anant bé. No? Després doncs, també volíem explicar una mica doncs, el funcionament del GTM amb aquestes reunions, aquestes 26 reunions que hem tingut i les subgrups que fem durant la setmana, doncs, que hem tingut llums i ombres, no? Com a llums positives, no? Com a parts positives, he de dir que el lideratge que tenim amb la presidenta doncs, és important, és molt important el lideratge en aquests grups de treball, perquè és la que impulsa doncs, que ens anem convocant, que ens anem reunint. També és la persona doncs, que ens fa d'enllaç doncs, amb directors, amb altres subdireccions, Salut Pública, l'ICAM, el Departament de Salut és extens,
i doncs on no podem arribar nosaltres, doncs, arriba ella, no? Després, doncs, una altra part positiva és que el calendari de reunions es compleix, i això doncs, també va molt bé, doncs, que es compleix, vull dir que totes les parts assisteixen i totes les parts doncs, acostumem a portar els deures fets, no? I aleshores doncs, això també fa doncs, que anem sumant entre tots. I també dir doncs, que és important doncs, que tota aquesta feina es va plasmant en les actes de les reunions i també doncs, en aquests instruments que us hem anat ensenyant, no? Tots aquests quadres, aquests excels exhaustius que anem emplenant sempre que podem, a vegades una mica a salto de mata, però que anem fent, no? I que, bueno, jo per mi he de dir doncs, que estic molt contenta doncs, que amb aquest GTM doncs, totes les persones membres doncs hi participem i tenim ganes de que surti endavant i que si no ens reuníssim i no poguéssim fer aquesta feina, l'administració electrònica doncs, no seria possible, no? Com a part així una mica d'ombra, doncs diria doncs, que a vegades doncs, aquestes potes, aquestes branques que participem en aquest grup, doncs a vegades no anem al mateix ritme, no? I aleshores doncs, costa doncs, estar tots en el mateix nivell. A vegades és perquè les unitats demanen l'ajuda amb una de les branques, o organització, o arxiu, o a tecnologies de la informació, i aleshores, doncs, quan arriba el GTM, doncs, ja hi ha una miqueta de feina feta per un i ens hem de posar tots al mateix ritme i al mateix nivell, no? I després doncs, que una altra cosa és que ens costa planificar. Bueno, vull dir que per molt que planifiquem, després costa una mica doncs, anar seguint aquesta planificació, perquè el dia a dia a vegades doncs, ens pot més que la planificació. I després doncs, que un d'aquests instruments que us he ensenyat, la grella de control i seguiment de projectes, doncs, que a vegades no la podem complir perquè són molts excels i molts instruments per portar endavant i a vegades doncs, no només fem GTM, no? I aleshores, doncs, bueno, que us he d'explicar que ja sabeu, no? Després, no volia... Complet una mica... Sí, sí. Per completar una mica les llums i ombres que deia la Pat, jo començo primer per les ombres, algunes ja les ha dit ella. Una de les coses que ens hem trobat i que ben segur us trobeu molts de vosaltres és a vegades la dificultat de les unitats que ens demanen suport o a les àrees TIC o organització o a l'arxiu d'entendre que és necessari aquest enfoc global. O sigui, moltes vegades la demanda ve perquè algú vol una aplicació informàtica i quan nosaltres diem ell, quiets, que ho analitzarem i d'una demanda ens en surten 20 preguntes, doncs a vegades això costa una de les coses. Després també una altra cosa que ens fa pànic és el pas desordenat a l'administració electrònica, que ben segur també us hi heu trobat, no? No, és que jo vull fer servir l'e-còpia, jo vull signar, ja, però, sisplau, ordenat, perquè els documents els hem de custodiar i conservar. Vull dir, és una altra... O sigui, moltes vegades ens trobem que hem de... Ens veuen a vegades com un fre. Després, una altra dificultat que ens hem trobat és l'haver de treballar amb eines en constant evolució. O sigui, quan nosaltres al GTM hem analitzat un procés determinat, hem decidit que ho faríem, és igual, amb el trimitador genèric, amb el back office propi, amb el que sigui, després ens trobem, quan comencem a treballar, que aquella eina hi ha una altra eina que ha evolucionat més i que ens hagués anat millor, vull dir que hem hagut, alguns dels projectes els hem hagut d'anar redirigint a mesura que ho treballàvem. I una altra cosa que no ha dit la Pat, però que també ens ha passat, hem acabat alguna reunió molt enfadats els uns amb els altres, discutits, perquè un ha avançat més i no havia avisat a l'altre, llavors vam fer aquest protocol intern perquè era de dir, bueno, recordem el que volíem fer, perquè en realitat, ja us he dit, que és una gent supercompromès i que ja estaven compromeses abans de que jo arribés, per tant, però tot i així, que suposo que també deu passar en altres departaments,
les visions diferents a vegades fan que algunes vegades hem acabat enfadats i tot, però després l'endemà seguim treballant. I en quant a llums i coses positives, ella ho ha dit i també ho explicava abans el Lluís, la metodologia, els instruments per fer el seguiment de les coses. També ho ha dit la Pat, per nosaltres el DocTram, que és aquest gestor documental que ha fet el departament, que és el gestor que s'entén amb Aresta i Arxiu, que de fet també és una estratègia que han tingut des de sistemes d'informació de no posar gestors documentals en els diferents back-office, sinó que n'hi hagi un que sigui aquest únic, el que es pugui entendre després amb les instruments corporatius. O sigui, el que jo veig i percebo és que hem fet una evolució a base del treball conjunt i que això ha permès un increment de coneixement de totes les persones que estan participant al GTM. O sigui, ara sabem molt més de sistemes d'informació, d'arxiu, sí, d'organització, els uns i altres, i això també dona solidesa a la institució. Les claus, per tant, també llums, el compromís de les persones, que hi ha unes quantes persones que formen part del nostre GTM i al que els hi vull donar les gràcies. També la constància i la perseverança, que deia la Pat, vull dir, les reunions s'han anat fent, i jo dic, a més, a pesar de les vicissituds personals, o sigui, que un es trenca el braç, que un té una criatura i està un temps de baixa, tot això no ha fet, i persones claus del GTM, no ha fet que el GTM deixés de treballar. Per tant, ens hem readaptat en funció dels qui érem en cada circumstància. I llavors la figura dels secretaris, l'Anna, l'Adrià, la Noemí, les persones que prenen nota i que són els que després ens permeten començar la següent reunió veient si els acords que havíem arribat els hem complert o no. I ara sí, la part continua. Bé, una altra de les parts del... crec que s'ha de comentar són les relacions amb la subdirecció d'arxius i gestió documental del Departament de Cultura, no? Nosaltres tenim el nostre GTM al Departament de Salut, però també ens ajuda molt, bàsic, les reunions de coordinació que tenim, de les que ens convoca aquesta cultura, i que amb els companys d'altres GTMs també ens és molt útil, fem una mica de teràpia, no? De què passa amb un grup, què passa amb un altre, i sempre hi treus alguna idea i alguna crítica constructiva. També ens han sigut molt útils, per suposat, tots els instruments de referència que ells han anat treballant, la subdirecció, la guia de classificació de documents del sistema de gestió, la guia d'utilització del quadre tipus, la guia d'implementació d'un projecte de gestió documental en un entorn electrònic i l'esquema metadades i la difusió a la Catalunya, on te pots anar veient els quadres de classificació, les actes de les reunions. També vull agrair-ho, perquè a tots ens serveix molt, no? I després l'assessorament humà, no? De l'equip de la subdirecció, que sempre ens és molt gratificant poder trucar via un correu o fer una consulta i que se'ns respongui i se'ns doni suport. I acabo aquí, acabem aquesta d'això, que aquí és, aquestes són les persones que formen part del GTM, la part d'organització, de tecnologies de la informació, de CETITI, i aquesta és complementària perquè faltaven uns i aleshores hi havia els altres. Entre aquesta foto i l'altra, aquí estem tots, Aquí també hi ha el Joan Soler, que no estava en l'altra fotografia, que és el cap de servei d'organització, i l'Agustí, que és el cap de servei de serveis generals, perquè l'arxiu depèn de serveis generals. I molt bé, doncs moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, alguna qüestió, algun comentari. Sí, una mica. Si no, moltes gràcies a tots. Sí, una mica. Perdoneu. No, res, no, només per acabar.
Els reptes que tenim ara i que estem en, o sigui, que ho comentava abans també el Lluís, el pas aquest també de la gestió del document a la gestió de les dades, o sigui, moltes vegades ja estem construint sistemes d'informació que el document ja no s'assembla tant al paper que teníem abans, i també una cosa que ens estem trobant és la necessitat no només de fer formació així en una sala, sinó d'un acompanyament personalitzat a les unitats. Això hem vist tant des de la vessant organitzativa com de gestió documental, que sense un acompanyament personalitzat a les unitats no ens en sortirem. I volia acabar amb un proverbi, que segur que el coneixeu molt tots, que és aquell que diu que si vas sol vas més de pressa, però que si vas junts arribes més lluny. Llavors el GTM nostre és la voluntat aquesta d'anar junts. Gràcies.